Già benen, già s'acosten, ja estan preparats. Ja els teniu aquí i venen disposats a donar-ho tot, amb ganes de repartir molt de glamour per tota la geografia catalana. I part de l'estranger, no et pensis que la Glamour Band és una simple banda de música. No, no, no. Les versions dels 70. Dels 80. Dels 90. Dels 80. Dels 90. Dels 70. Què, dels 80? Dels 70. Dels 90. Dels 80. 90. Dels 70. Dels 80. Dels 90. Ei, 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 ei. No us preocupeu, eh? Les fem totes. La Glamour Band és una autèntica disco inferna. I would like to eat rice with chicken. El més important és un missatge clar. No dirás que no, no dirás que no, no dirás que no. ¿Y qué digo, qué digo, qué digo? Seré tu amante, bandido, bandido. Corazón, corazón, alegría. Seré tu amante, cautivo, cautivo. Seré. Ah.
a tot tipus de públic. Hola, amigos! Me siento una princesa Disney. Una princesa Disney de estas de Disney World. El glamour pot crear hipnotisme. Valor i coratge. Llum, foc, destrucció. Foc, destrucció. El nostre ser és una runa. Això no ho consentirem. Foc, destrucció. Els enemics de sempre una vença. Lluita fins a la fi. Llum, foc, destrucció. Volem reivindicar l'art del moviment com a expressió artística. Johnny, Johnny Cool. Johnny Cool, baby. Johnny, Johnny Cool. Johnny, Johnny Cool. Johnny, Johnny Cool. Segona part! A la Glamour Band procurem alimentar bé els nostres seguidors. Imaginator! Ens preocupa la salut. Cal estar en forma. Amunt i avall. Amunt i avall. L'evolució de les noves tecnologies. És important marcar la història. També trobaràs la música de les nostres arrels. Ha sortit el plano?
Ha entrat, no? Ha entrat, ha entrat. Ha entrat. No et perdis l'oportunitat de veure'ns en directe, perquè hi ha coses que són irrepetibles. Som-hi? Vinga! Vale, vale, ei! Vale, ja va, ja va, ja va! Vale! Salta el cinturó! Dels 70. Dels 80. Dels 90. Dels 80. I would like to eat rice with chicken. Sí, ja està. Vale. Un altre, el mateix? Sí. Espera, espera, que se m'ha despentinat. Valor i coratge. Llum, foc, destrucció. Va tirar el cul. Tio, equip de... Vale.